El València Bàsquet està vivint el millor any de la seva història. Quan complís 30 anys ha sigut campió de Lliga després de superar el Real Madrid el passat juny. I això coincideix amb dos aspectes importants: augment dels aficionats que volem veure a jugar al Club Taronja en directe i la recent inauguració de l'Alqueria del Bàsquet, el major centre de bàsquet de formació a tota Europa. Moltes gràcies a la gent del mercat pel premi que ens heu concedit i bueno, els nostres reptes de la següent temporada són els mateixos, no? Lluitar per ser el millor equip possible, perquè la nostra afició estigui orgullosa de nosaltres i que vosaltres i tota la ciutat de València i comunitat estiguin molt orgullosos d'aquest equip. València Bàsquet jugarà esta temporada a la màxima competició europea, l'Eurolliga. El projecte de Juan Roig ha anat consolidant-se a poc i discretament fins a arribar a este punt de merescut èxit. L'Alqueria del Bàsquet, que s'ha fet de forma impecable i a un ritme impressionant, és el símbol d'esta aposta per l'esport de la cistella i serà molt important per a milers de xiquets valencians amants d'esta activitat i tot el que l'envolta. Els venedors del Mercat Central de València volen expressar el seu reconeixement a este club, la seva envejable trajectòria, i estan segurs de que al València Bàsquet li espera un futur gloriós.